Estem a Olèrdola, una ciutat medieval construïda sobre una fortificació romana i un poblat ibèric. Avui, acompanyeu-nos i veureu com vivien les dones a l'època medieval. Estic dins un celler medieval. Aquest celler no devia ser molt diferent del que devia tenir Ermengoda. Qui era Ermengoda? Doncs Ermengoda era una dona que va viure aquí a Olèrdola entorn al 950 i l'any 1000 i que en sabem moltes coses d'ella gràcies a la documentació medieval. Aquesta documentació ens explica que Ermengoda era una dona rica, benestant, que vivia dins de les muralles de la ciutat. I gràcies als testaments doncs, sabem que tenia dins la seva casa, una mica com era, i les propietats que també tenien fora. Una casa similar a la que vivia Ermengoda seria aquesta d'aquí, que disposaria d'una planta baixa o celler, que és on l'espai on ens trobem ara, que s'elaborava el vi i es guardava en botes. Sabem també que hi havia un pis principal on vivien els propietaris i feien la vida quotidiana. La documentació medieval ens mostra la realitat de les dones riques, benestants. En canvi, l'arqueologia ens permet també apropar-nos al total de la realitat femenina.